Hola, bon dia. Avui ens trobem honorats per la presència de la Yalen, que ella ha nascut a l'Argentina i fa any i mig que està aquí a Catalunya. En breu veurem la nostra conversa. Doncs, com us deia abans, estic aquí amb la Yalen, que ella ha nascut a Argentina i fa un any i mig Correcte. que està aquí visquent a Barcelona. Sí, sí. Doncs moltíssimes gràcies per accedir aquí a aquesta entrevista i poder xerrar una miqueta sobre la llengua que ens uneix, que ens iguala i que és sa germana, que és la llengua catalana. Encantada, Rosario, que ens posem en contacte per fer aquesta entrevista. Fantàstic, moltíssimes gràcies. Doncs, com deia abans, jo, per la teva fluïdesa del català, tenia la idea que portaves molt més temps, no només any i mig. O sigui, encara no l'has fet, l'any i mig. Passa que, clar, quan vaig arribar em vaig apuntar, el primer que vaig fer va ser apuntar-me a un curs de català i ara sóc aquí, no sé, serà el que m'he dedicat només a això que em va portar aquella fluïdesa que dius. Sí, parles, i ja et dic, qualsevol persona et diria si portes 10 anys aquí tranquil·lament, perquè és fantàstic, ets un orgull, és una delícia. M'has dit que el desembre ja farà l'any i mig que estàs aquí. Clar, vaig arribar al desembre del 2021 i ara farà un any i mig, al juliol farà un any i mig que porto aquí a... Bueno, no visc a Barcelona, Sí. en realitat, visc a un poble, a Com es Montcada diu? de Reixac, A Montcada i Reixac? que és molt a prop. I això, aquí, aprenent, Molt bé. aprenent la llengua. I tu notes la diferència a Montcada i Reixac i a Barcelona, si et canvien la llengua? Sí. Montcada de Reixac gairebé no parlo català, perquè és un poble més d'immigració. Llavors es barregen cultures. I aquí a Barcelona el problema dels centres que sí que no, prefereixen parlar en anglès o en català o en espanyol que en català. Però clar, jo surto de casa i faig el clic i canvio el català i vaig fent. O sigui, perquè a casa parles en castellà o parles en català? A casa parlo castellà perquè els meus sogres, diguéssim, són castellanoparlants i el meu marit sí, amb ell parlo... Bueno, ell em va corregint, intenta parlar-me en català, també li costa una mica, però sí, major temps que passo és parlant Encara més castellà. meritori que tenint la parella i tenint els sogres castellanoparlants, Clar. encara és més meritori que tu tinguis aquest bon català. No, passa que, clar, intento fer el canvi quan surto de casa. Em costa no canviar si em parlen en castellà, però fins i tot faig l'esforç. Em costa una mica, però no puc fer això que fan els catalans de canviar si en una reunió es troben, no sé, 3 o 4 persones i anar canviant, fent el switch tan ràpid, no el puc fer. Si em canvio al català, continuo parlant català i després ho vaig fent, així, però sí, la major part del temps intento parlar català. Molt bé, molt bé, molt bé. I en aquest any i mig, quines, quines coses has trobat aquí a Catalunya que et fan sentir bé, que et fan sentir a gust, que et fan sentir com si diguéssim a casa? A Barcelona m'agrada que, com que és petit, és un lloc petit, arribes fàcil a tot arreu. Hi ha molta diversitat de botigues, o sigui, trobes de tot. Més allà, més aquí, però trobes de tot. I al poble, també, la proximitat de les botigues. Jo vivia a un poble petit, però clar, has d'anar al centre, necessites un cotxe i clar, quan ets aquí tens tot a prop, quan ets a Montcada ets tot a prop, no necessites
gaire mobilitat, diguéssim. I quins aspectes encara són els que més trobes a faltar d'Argentina? En quin poble vivies a Jo Argentina? vivia a la capital de la província del Chaco, que no és Buenos Aires, a la part nord de l'Argentina, i estàvem més a prop de Paraguai i de Brasil que de Buenos Aires, diguéssim. És més fàcil arribar a Paraguai que a Buenos Aires. I... Ui, m'he perdut. Què m'havia preguntat? Sí, Què trobava a faltar? sí. Sí, trobo a faltar el sabós del menjar, que és gairebé és el mateix menjar, però les coccions són diferents, no sé, Sí, el sabós, la matèria primera, crec que era, sí. és diferent. Llavors, que sí que és el mateix, però no acaba de ser el mateix. Jo t'entenc. A mi em passava que identificava la diferència, que per mi era l'aigua. Tu li trobaves Sí, o sigui que jo un gust deia, a l'aigua. ha de ser la cocció que li dona l'aigua, o sigui, el gust Sí, diferent el gust de als l'aigua menjars. li dona un sabor diferent del menjar. Exactament, gràcies per l'ajuda. Sí, sí. Sí, jo tenia aquesta sensació, tot i que ja després de 32 anys ja m'he acostumat, però sí que és veritat que n'hi ha coses que jo encara trobo a faltar. Clar. I jo crec que és absolutament normal. Jo tinc la sensació de que ens passarà sempre això. Suposo que amb el passar del temps deixaré de trobar a faltar això, però no sé. Tampoc és que penso que sigui necessari oblidar-me d'això per trobar-me No, millor aquí, sinó que serà amb el passar del temps em trobaré més còmoda. exacte. O sigui, jo crec que és fins i tot normal i fins i tot sa que encara enyorem les nostres arrels. És com quan t'enamores. Ah, Sumes, no restes. O clar. sigui, tu t'enamores de la teva parella i no deixes d'estimar els teus pares, a la teva família d'origen. I és una Exacte. miqueta això. O sigui, que en aquest cas, tot i que algun dia potser, a mi em va passar, un dia em vaig sentir catalana nascuda a Perú, i ja en el nom ho dic, no? Continuo orgullosa dels meus arrels, continuo trobant a faltar algunes coses. Però també t'agrada ser catalana. Exactament, però les dues coses, perquè Clar. el fet de ser catalana no m'ha fet oblidar els meus arrels. Aviam, és el país que has triat, llavors. El problema seria si no et trobessis còmode. Exacte. Ah, I jo crec que aquest seria el primer problema, i el segon problema seria que jo de sobte només em sentís catalana oblidant els meus arrels. clar. Jo trobo que això no és Tampoc, sa. clar. Dius, home, és com el que et deia, seguint l'exemple de l'enamorament, és com de sobte t'enamores de la teva parella i te n'oblides de la teva família d'origen. Això és com una mica estrany, dius, Sí, no? sí. No. I, doncs, i com estan sent aquestes classes, l'esforç, com ho estàs portant tot això? Bueno, al principi, com que vaig començar estudiant perquè sí, perquè era un desig, diguéssim, ara em trobo que estic arribant al final de la cursa i vull ser la millor i, clar, tampoc és que em desagrada, al contrari, m'agrada, però al final va tornar-se tot en vull ser la millor, en vull saber les lletres, vull fer-les sonar com han de sonar, i sí, la veritat que em trobo molt còmoda. Molt bé, o sigui, i a més tu a Argentina ets llicenciada en Relacions Públiques. Pot ser que acabes sent professora de català aquí Mira, també també. ho he pensat, també ho he pensat. Eh? Vaig parlar amb una professora meva i va anar guiant-me de com són els passos que he de continuar per ensenyar, però encara falta un poc.
De tota manera, perquè hem tingut la grandíssima sort de poder entrevistar a l'Antoneta, que ella és professora del Centre de Ah, Normalització sí, a l'Antonet, Lingüística, sí, sí? sí. Ella ha estudiat amb mi? Exactament, i ara és professora del Centre de Normalització Lingüística i és traductora també, o sigui que, mira, Mira, mai se sap, i a sí, més, sí. amb aquesta dicció, amb aquesta facilitat que tens per les llengües i que a més t'omple i fa feliç, mira, mai se Sí, sap. mira, qui sap. Igual, la propera vegada que t'entrevistes Mira, serà i com ja tindré profe. el profe del consorci. Sí. Seria molt maco Sí, la verdad que també. sí. M'agrada molt. I quins M'agrada molt. plans tens? O de moment els teus plans, el teu plan és acabar amb les millors notes de... No, ara que ja estic arribant al final per treure el C1, ara ja estic més enfocada en anar mirant a veure de trobar una feina, tenint els certificats del consorci, suposo que m'anirà millor, és un Exacte. avantatge. I aviam què passa, perquè després planifico i la vida em dona sorpreses. Que jo no tenia pensat venir a viure aquí mai a la vida i mira, I com va ara ser on soc. això? Clar, jo vaig conèixer el meu marit per internet, ell era d'aquí, ell va anar a viure allà amb mi, ens vam casar i ara tornem aquí a cuidar una mica dels pares d'ell també, Sí. que era hora de cuidar d'ells. Abans cuidàvem dels meus i ara és el torn d'ell, no? Yeah. I mira, aquí, sense voler, Que bonic. la vida em va donant sorpresa, coneixent gent magnífica, que mai havia pensat que coneixeria. No sé, puc planificar coses, però després la vida, Després la vida la vida fa el que vulgui. ens porta per els seus camins, no? Sí. Però que maco, aquesta idea que l'amor sempre ens canvia la vida, és cert. Sí, al final va canviar la vida per això. Mhm. Sí, perquè jo mai havia pensat de sortir de l'Argentina, o sigui... Sí, tenia l'esperança d'anar a conèixer Londres, sí que vam anar a conèixer, però, clar, viure aquí a Europa, una cosa impensada. Sí. Que bé, que bé. Home, és maco que tinguis aquesta flexibilitat per adaptar-te a les noves És situacions. que no ens queda una altra, o sigui... Arribem a un moment que t'has d'adaptar sí o sí. Sí, bueno, però ja saps que hi ha persones que els hi costa més. Sí, costa més. I en canvi, o sigui, any i mig amb aquest tarannà teu alegre, decidit i amb aquesta flexibilitat per adaptar-te, és que és una delícia. Aquestes característiques teves són fantàstiques. O sigui, és la manera de ser feliç. És que hem de ser flexibles perquè si no, no arribarem enlloc. Exacte. I què més m'expliques del teu dia a dia aquí a Catalunya? Bueno, a més de fer les classes, vaig als cursos de conversa, també a Montcada. Tinc dues parelles lingüístiques. En una faig d'aprenenta i en l'altra de voluntària, o sigui, una cosa... Això és una de les coses... A més, sí, acompanyo a una argentina també, perquè ella faci el mateix procés que estic fent jo. I això és un orgull. I O sigui, tant. que una persona confia en tu per preguntar-te com es diu això? No sé, el que sigui, no sé, arribo a casa contenta, la veritat que sí. I a més faig amics, coneixem els entorns de cada parella lingüística, coneixem llocs, perquè clar, no és que ens trobem en un lloc en particular, sinó que anem donant voltes per la ciutat i coneixent, ensenyant-li a la meva aprenenta, que és d'aquí, coses de l'Argentina, perquè aquí està ple d'argentins. Així que això, la veritat que molt bé, estic molt contenta. Que bé, que bonic. Sí. No sabia que feies de Sí. parella lingüística ensenyant, diguem-ne. Això mateix. Que maco, que Sí, bonic. per mi una sorpresa perquè jo no pensava que seria capaç
em van proposar de col·laborar intentant trobar aquella fluïdesa de la que parles. Em van donar una aprenenta i sí, per mi va ser una sorpresa. Però bé, contentíssima, la veritat. I quins jocs li has mostrat a ella? A la meva aprenenta? Sí. Amb la meva aprenenta gaudim de... Clar, com que coneixem l'Argentina, anem a... Ara justament venim de prendre un gelat. Oh, que bo! Sí, a una gelateria que acaba d'obrir. Sí. Aquí al centre de Barcelona. I aprofitem i parlem del que hem fet a casa, del que ha fet ella. Clar, en aquest cas, amb ella, he de deixar-la parlar una mica més a ella. Llavors m'explica què ha fet a les classes, on anirà de vacances i tot això. I amb la meva voluntària també la porto a pastisseries, l'ensenyo què és això del mate. I clar, anem voltant. I això del mate, posats, a mi sempre m'ha cridat l'atenció quan veia sobretot els futbolistes amb el seu, que és un termo, suposo, no? Perquè el mate estigui sempre ben calentet. Exacte. A dintre del termo hi ha aigua calenta, a 85 graus. O sigui, no arriba al punt d'ebullició. I clar, com que aquí trobes gerba, mates, termos, o sigui, tot les estris per fer mate, és molt fàcil fer mate aquí. Passa que, clar, quan expliques com és això de prendre mate, algunes persones pensen que és com un ritual. Clar, els argentins fem això, obrim els ulls i posem la pava per prendre el mate. Quin sabor té? És com un té. És com un té. Sí, té gust de yerba mate, que seria com altres fulles de té, en compte de ser teïna. Hi ha plantacions de yerba mate, que també és una fulla com el té de camamilla, doncs això. Ve menys processat que els tés que prenem cada dia. I jo pregunto, i per què aquesta necessitat? No, però això és, no sé, mania, no sé. Sí? No, passa que hi ha gent que acostuma a anar, per exemple, al supermercat amb el mate. Jo no, o sigui, a mi m'agrada el mate, però no sóc fanàtica. O sigui, si hi ha llocs on puc prendre mate i n'hi ha altres que no. Però clar, els futbolistes, com que, no sé, serà que tenen molts espais morts? Serà que van amb el mate tot el dia? Sí, perquè jo els veig... Jo no el trobo lògic, O sigui, com anar amb una ampolla d'aigua, no sé. Sí. Serà una cosa així? Sí, per això t'ho preguntava, dic, si és costum... És costum anar amb el mate, però clar, si el portes per tot arreu ja és més personal. Els uruguaians també prendran molt mate. Fixa't que el Suárez... No, Riquelme és argentino. El Suárez sí, ell anava amb el termo darrere el braç tot el dia. Però això és més aviat d'uruguaians. Però no vull tirar-me en contra dels uruguaians. No, home, respectem les costums de tots. I ja que estem amb lo dels argentins i últimament s'ha parlat una altra vegada de Messi. Ui, que no vindrà. No vindrà. Però a mi, una de les coses, fixa't, a més, tu, en any i mig, fixa't la fluïdesa que tens tu amb el català i ell més de 20 anys vivint aquí a Barcelona i no ha arribat a pronunciar, em sembla que ni una sola paraula en català. Tu això ho entens? No, la veritat que no. I sento una persona que suposo que serà una persona intel·ligent, no? A veure, haver guanyat tant diners, suposo que no es fa una persona ximple, no sé. No, suposo que serà això de la vergonya. Però jo és que no sé. La gent té vergonya hauríem de tenir vergonya per fer altres coses.
Exacte. i no per parlar-ne. Exacte, Però, exacte. clar, això va amb una persona. Si també, si el seu entorn no era catalanoparlant, també... Sí, però el teu entorn tampoc és catalanoparlant. Clar, però si I tu estàs fixa... motivat i Ah, només tens molt poques coses al cap, no sé, ells pensen en diners. ja. Sí, Però suposo que... suposo que ell sap català. Si van a l'escola aquí a Catalunya, suposo que Sí, pot ser. ha No, après. no, no, és que com mai el vaig sentir parlar-lo, no sé si al No, jo final... tampoc. I clar, a mi és una espinita clavada que tinc, no? Dir, una persona que està tants anys aquí que no ha tingut aquesta decisió com la tens tu, no? De seguida posar-te mans a l'obra a Sí, estudiar la llengua i a però poder també parlar-la. va amb la persona, també. Sí, Si no vols aprendre, no... Si no li trobes la necessitat i si a més et parlen en castellà, clar. tu com català no l'estàs mostrant a l'altra persona que necessites parlar aquell idioma. Uh-huh. I tu què els diries a les persones que ara mateix estan en el dubte d'aprendre o no aprendre? Què els Mira, diries? aprendre un idioma és aprendre un altre món, és conèixer un altre món. T'obre les portes per milers de coses. A mi m'obre la porta, em va obrir la porta per conèixer tu, per conèixer un munt de persones en aquest temps i coneixeré un munt més Uh-huh. mitjançant el català. Però clar, has d'arriscar-te i això, has de ficar-te al cap que coneixes gent, que coneixes món, que coneixes llibres, que coneixes maneres de viure, no sé, Exacte, costums, i a més aquella costum que no coneixies potser t'agradi, no sé, i exacte. l'adoptis per tu. I qui no arrisca no pisca. Ah, exacte, això mateix. Doncs moltíssimes gràcies, Ayalen. Ha estat una estona molt agradable Igualment, Roser. i amb vosaltres ens veurem en les properes converses. Moltes gràcies.